benvinguts al nostre canal. Ara us farem un petit sumari dels continguts que sortiran al nostre canal. Primer de tot, començarem amb novetats i notícies de novembre. Després, farem un tutti frutti del caiac. També hi haurà fake o no fakes i català correcte. Aquests són els continguts del nostre programa. Esperem que us agradin molt. Els nens i nenes d'infantil aniran d'excursió el 4 de novembre al Masés a veure molts animals. Som els nens i nenes de segon. Estem fent un projecte de les piles. Entre les ciclapiles. Pastades. I us demanem, si us plau, que porteu piles de casa i portarem un lloc que les reciclin molt bé. Els de tercer i quart, el dia 4 de novembre, aniran a Olot A veure els volcans. Els nens i nenes de cinquè practiquen Un nou esport. que se diu Cardo! Els ES3 faran una liga de bàsquet en el pati. I tot això faran els exàmens trimestrals, que tot el que hagin après i les coses que no sàpiguen ho hauran de demostrar a les seves professores. Us espero que us sortit bé l'examen. Va ser l'any 1919 quan es va inventar el caiac i des de l'any 1938 es practiquen campionats mundialment. I 20 anys després el caiac es va implicar en els Jocs Olímpics d'Alemanya. Beneficis que t'aporta fer caiac. Els beneficis del caiac són mantenir l'equilibri, redueix el nivell d'estrès. A més, pots arribar a cremar 400 calories per hora, aproximadament. També t'ajuda a millorar el mal d'esquena. Amb el caiac, generalment treballes els braços, les cames i els teus músculs. Curiositats. Abans hi havia dos tipus de caiac. Un estava fet per cuir de foca i l'altre de fusta. El caiac d'una persona pesa 30 quilograms aproximadament i pot aguantar 200 quilograms més una persona. El caiac amb el qual pots anar més ràpid és el caiac Dreamer i es va construir per recórrer llargues distàncies al mar. El caiac més llarg pot portar 100 persones. Aquesta és la nostra experiència fent caiac. Nosaltres vam tenir la sort de fer caiac el dimarts 4 d'octubre del 2022, de les 3 a les 5 de la tarda, a la piscina municipal de Salt, amb la nostra amiga, la Mireia Serrera i la Martina, que ens ajudava quan estàvem amb el caiac. La veritat va ser molt divertit. Al principi estàvem nerviosos, però al final ens va agradar molt. Vam aprendre a fer-ho i a dominar-lo, tot i que vam caure algunes vegades. Des del nostre punt de vista, us recomanem fer caiac perquè és un esport molt divertit. Hola Júlia, com estàs? Estic molt bé, i tu? Molt bé. Et farem unes preguntes sobre el caiac. Vale. Com t'has sentit fent caiac? La veritat m'he sentit molt bé, però al principi una miqueta nerviosa, ja que tenia por a fer-me mal quan em queia. Repetiries aquesta experiència? Sí, la repetiria perquè va ser molt divertit fer-ho. Què voldries fer? Caiac al riu o al mar? Preferiria fer-ho al mar. Moltes gràcies, Júlia. De res. Hola, Paula, com estàs? Bé. Et faré unes preguntes sobre el caiac. Vale. Com t'has sentit fent caiac? Doncs jo m'he sentit molt bé, però una mica nerviosa, però molt bé. Repetiries aquesta experiència? Sí, perquè m'ha agradat molt. Què voldries fer? Caiac al riu o al mar? Doncs si jo tornés a fer caiac, m'agradaria fer caiac al mar. Vale, moltes gràcies. De res. Avui
xarxa de fake news presentarem 3 notícies, 2 certes i una falsa. Consisteix en posar la falsa en els comentaris i desvetjarem la setmana que ve. Un gos amb aparença de lleó genera varis avisos a la policia local de Molina de Segura. La policia local de Molina de Segura rebia aquest dissabte diverses trucades alertant que havien vist un lleó passejant per la zona dreta del municipi. En una entrevista recent, Bill Gates va reconèixer que moltes persones moriran per culpa de la vacuna de Covid-19. Un nen, després de sortir de l'escola, va al cementiri a ensenyar-li les notes a la seva mare. Tot just sortir de l'escola, aquest petit decideix anar directe al cementiri a visitar la tomba de la seva mare. Acaben de donar-li les notes de final de curs i volia, anar orgullós, ensenyar-les. Així, acompanyat d'unes flors, aquest nen passa una estona davant de la tomba llegint les notes. Avui hem anat a menjar gelat a la plaça i ha sigut molt guai. No, en català seria doncs. En català es diu doncs, no pues. Català correcte, passa'l! Ens podeu seguir a YouTube. I també ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, com TikTok i Instagram.